Eres gay. ¿Soy gay? Sí, cariño. ¿En serio? Que ya lo sé, mamá. Menos mal. És un fragment de Con la muerte en los sillones, una de les obres que s'estrenaran al nou espai Miniteatres. Aquí les representacions duren entre 12 i 15 minuts, en sales de només 9 metres quadrats, amb un aforament màxim de 15 persones. Un teatre tan de prop que fins i tot s'olora. Permet a l'espectador acostar el que sabem amb el cinema, el primer pla, i que fins i tot els actors igual tindran que cuidar la colònia que porten, perquè tenim l'espectador enganxat a sobre. És molt interessant poder jugar amb les olors, no? Amb les olors, que és una cosa que en el teatre no pots fer. Vull dir, si tu vols jugar amb aquestes olors, de muntar alguna història sobre... I a part d'això, bueno, evidentment, el de fer participar al públic és fantàstic. Miniteatres és un club cultura de teatre on qui ho vulgui podrà veure petites obres per només 4 euros i on els artistes podran presentar les seves propostes. L'Ajuntament ha fet d'intermediari pel lloguer del local i ha aportat una ajuda econòmica. Com sabeu, estem en un indret, que és un indret que anomenem la Illa Robadors, la Filmoteca recentment inaugurada, era un lloc que necessitava intervencions de molts tipus, de manera transversal, i l'Ajuntament ens hi hem ficat. Ens hi hem ficat amb un pla que n'anomenem el Pla Salvador Seguí, que és el nom que porta la plaça, i que, per tant, a través de petites actuacions, però molt contundents, fa que això procurem millorar aquest benestar dels veïns que tant reclamat és. Actors com Mònica Lucchetti, Tonino o Sílvia Sabater seran alguns dels protagonistes de les primeres 4 funcions del Miniteatres.